L'AUBET, l'Associació Catalunya contra el Càncer de l'Escala, Càritas l'Escala i l'Obra Social de la Caixa han signat aquest matí un conveni solidari pel qual de cada compra que es faci a un establiment comercial de l'Escala amb la targeta Comerç es destina €1 a les entitats solidàries escalenques. La presentació es feia a la sala annexa de l'Oficina de Turisme. Totes les parts han mostrat la seva satisfacció, l'AUBET destinant a temes solidaris part dels seus beneficis, l'Obra Social de la Caixa ajudant els més necessitats i les dues entitats benèfiques aconseguint més diners per les seves activitats. Del consistori escalenc hi era la regidora de Serveis Socials Núria Martí, que destacava la importància d'aquest tipus de convenis. La Unió de Botiguers de l'Escala ens sentim molt complaguts i satisfets per segon any participar en aquesta campanya solidària a través de la targeta Comerç de l'Eix Empordà de les poblacions de Figueres, Llançà, Roses, Empúria Brava i l'Escala, en el que d'alguna manera entre el comerç i l'obra social de la Caixa intentem retornar d'alguna manera part dels beneficis que les empreses tenim. D'aquesta manera, cada vegada que passi una targeta de l'Eix Empordà per qualsevol d'aquestes poblacions, sigui de l'import que sigui la compra, €1 d'aquest import anirà, o de l'obra social de la Caixa, anirà directament en aquest cas a les entitats locals i amb totes les targetes de l'Eix a totes les entitats que podem veure aquí, aquestes 7 entitats comarcals, que són l'Associació de Càncer, el Dofí, que se'n cuida de nens amb minusvalies psíquiques, el TEM, que tots coneixem, el Cor Fi, la Creu Roja, els malalts de l'Alzheimer i Càritas i Càncer. Doncs res més, esperem que el poble de l'Escala i el resta de poblacions també facin participant els seus ciutadans en aquesta campanya solidària, que les targetes Comerç passin i passin i passin, i que entre tots plegats obrim una mica més la consciència cap a la solidaritat. Que nosaltres puguem continuar a fer obra social, que puguem aportar en el territori i baixar fins a les entitats locals una part del pressupost de l'obra social és molt gratificant per tots, no? Tinc de donar les gràcies a l'AUBET i després també a la regidora de l'Ajuntament de l'Escala, perquè ens permeten que a través d'una campanya solidària, a través d'una targeta que és gratuïta i que tots la podeu tenir, i us donem l'oportunitat que també sigueu solidaris en el moment que passeu la targeta. És a dir, tinguent aquesta targeta, comprant en els comerços de tot l'Eix, inclosos els de l'Escala, a més, teniu la possibilitat, sense que us costi res, de ser solidaris i que arribin a nivell local aquestes aportacions, és una manera per la qual l'obra social, quantes més targetes comprin, més targetes passin, és una manera que nosaltres també part del pressupost, un pressupost que és molt important a nivell estatal, però que part d'aquest pressupost passi a nivell local i les entitats com és el Càncer i com és Càritas, en aquest cas, es puguin gaudir d'aquestes aportacions i podem ajudar a altra gent que realment ho necessita. Que la iniciativa que tant l'AUBET com la Caixa o la Caixa com l'AUBET han tingut d'ajudar aquestes entitats que ho fan tot sense afany de lucre, que ho fan tot amb voluntariat, que en aquests moments es veu molt difícil trobar d'on treure els diners per poder continuar ajudant a la gent, penso que són iniciatives encomiables, molt d'agrair i també com a persona involucrada i particip d'aquestes associacions agrair-vos aquestes iniciatives i que ho puguem tirar endavant molt de temps. Molt agraïts al poble de l'Escala amb aquesta iniciativa que tenen de la targeta Comerç. Esperem que la gent sigui molt solidària i participi molt i puguem recollir molts diners per el que estem fent. Moltes gràcies. Sí, per nosaltres des de la Junta de Càritas ho hem valorat molt positivament, aquesta acció de l'obra social de la Caixa,
i esperem que moltes persones de l'escala que hi participin. És a dir, potser el que costarà més és trobar un temps, perquè tots anem així contrarrellotge, trobar un temps perquè puguin anar a la caixa a sol·licitar aquesta targeta. Això nosaltres demanaríem que fossin molta i molta gent que ho fes, perquè ens arribés per les persones necessitades, les persones que se'n puguin beneficiar, també molts més diners com més gent ho demani, més diners ens arribaran. Nosaltres donem les gràcies tant a la UBET i a la Caixa per aquesta iniciativa de la targeta comerç, i torno a demanar això, o sigui, no se tracta de fer moltes compres, ni volem fer una crida, o sigui, les compres necessàries que es facin per Nadal, que es faci servir aquesta targeta.